Una mica de taquicàrdia. A veure, faré un plantejament que volia canviar una miqueta perquè ja fa com un any que vinc parlant del mateix. Llavors, com passen coses i van, no? vas coneguent amb noves experiències i nous projectes, vas reflexionant sobre el mateix tema, es van introduint unes petites variants. Però no les he inclòs aquí, he inclòs alguna cosa nova, ho aniré fent sobre la marxa. Però també volia fer una advertència, i és que a mi em sembla que el meu discurs no és complexa, vull dir, sinó que és simple. Però és la manera en què jo tinc de pensar, vull dir, per si no penso les coses sempre no les entenc. Llavors, si s'ha de fer d'una manera senzilla per poder manegar-t'ho, i la complexitat no, t'aboca bàsicament no, a el que és improductiu. Llavors, la sessió d'aquesta primera part del matí faré una reflexió, això senzilla, sobre què vol dir gestionar el coneixement i com es vincula amb els processos d'aprenentatge actualment. Però és molt senzilla i molt aplicada a les nostres pròpies organitzacions. A mi m'han presentat com a consultor, però jo no m'hi considero. Sí, no? És com si diguis que és autònom. Dius, vale. És una forma no, que tens de transaccionar no, amb el client. Jo bàsicament sóc un curiós i el resultat no, de la meva feina bàsicament és un tema d'investigació personal. A mi em serveixen molt bé els projectes de consultoria perquè és el lloc on puc treballar-ho. Però bàsicament el que m'interessa és treure resultats i conclusions per poder seguir no, doncs, avançant per un tema de dèria personal. Vull dir que és això. La meva filla em deia que jo era inclassificable. Un dia no sé si aprenia bé o malament, però em va dir, papa, tu ets inclassificable. Dic, vale. Bé, comencem. Llavors, fa cosa d'uns 4 o 5 anys em van convidar a les Palmes de Gran Canària a fer una xerrada sobre el futur dels recursos humans a les administracions públiques. I que va ser un disgust, allò, no? Perquè, dice, si puede usted venir no, a hablarnos una hora, digo, ¿una hora? Sí, sobre el futuro de los recursos humanos en las administraciones públicas. Digo, sí, digo, pero ¿qué futuro? ¿No? Digo, sí, no, ya no, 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 ja, no entra gent, no tenim diners per formació, no tenim diners, a més s'ho estan retallant per tot arreu, què futuro hi ha? No? Jo pensava, jo en 10 minuts dic que en tinc prou, potser, no, per dir quin és el futur que pot haver-hi. Fins que, comentant-ho amb un company, vam pensar que potser el tema estava en com enfocar el títol no, de la jornada. I la jornada la vam titular així, la vam titular de la gestió de recursos a la gestió dels humans. I perquè una mica el futur que es plantejava és aquest, de fet és aquest en el futur en el que estem actualment. No? És una concepció enginyera, no? Antiga, no? De la persona com a recurs, ha donat lloc no? a una concepció menys lineal, no? menys palanca, no? on la persona no ha de cabre dins d'un full Excel, sinó que s'ha d'agafar no? d'una manera a banda, i això vol dir gestionar humans, i això planteja un problema. Planteja un problema perquè no estem acostumats amb aquesta història, perquè el ser humà és molt més complex, és molt més indeterminat, és molt més incert, i aquí, no? jo crec que aquí ens hi trobem ara. Dins d'aquest tema de la gestió del coneixement, que no és un tema nou, perquè jo me'n recordo que amb el Xavier, quan ja treballàvem a l'INEM, no? quan vam començar, ja se'n parlava d'aquest tema de gestió del coneixement, però va passar ràpidament aquesta moda, perquè era el tema, no? el tema del període. Va quedar sepultat pel concepte de competències, us en recordeu? Les competències van sortir per aquí, van sortir cap a l'any 87, 88, es va començar a parlar de competències. Abans els llocs de treball només es pensaven en funcions, tasques i operacions. Fins que va venir no? el Bullarcis i va dir que no, que havíem de pensar en llocs de treball, però no tant com a funcions, tasques i operacions, que era un concepte molt taylorià, sinó com a capacitats per dur a terme unes funcions, però aquestes capacitats també podien servir per dur a terme unes altres. No? Llavors el treballador o la treballadora no era tant algú, un operari, sinó que era algú capaç de dur a terme no? Amb unes habilitats que li permetien ocupar un lloc o ocupar-ne un altre. I això va agafar una embranzida molt gran, llavors la gestió del coneixement va baixar, va perdre, no? va perdre, diguem-ne, popularitat i va anar més no? pels submons de les organitzacions, fins que fa relativament poc temps que ens sentim a parlar molt contínuament no? d'aquest tema de la gestió del coneixement. Jo penso que té a veure, bàsicament, amb aquest canvi que hi ha hagut no? sobre aquesta gestió dels recursos, no? de passar de recursos a humans. Actualment no? ja es comenta no? això de que el coneixement està en les persones, no? és un tema que és conegut, no? el fet de quina manera podem capturar-ho. Fa poc també en un article sortia que amb la innovació l'administració pública no es fa de dalt a baix,
sinó que es fa de baix a dalt, no? On més s'innova és en aquells llocs de treball que tenen contacte directe amb l'usuari, són els que presten el servei, els que tenen un contacte molt més gran amb la realitat, i que, per tant, no, capturar aquest coneixement expert per part del treballador, no, era un actiu. És a dir, la gestió del coneixement no és una moda hippie, sinó que és un tema que està directament relacionat amb la productivitat. O sigui, si tu vols ser màxim d'eficient i màxim d'eficaç, el que has de fer és capitalitzar, no, el coneixement que tens, si no, descapitalitzes i no l'utilitzes. Aquesta és la idea. Buscant definicions, no, sobre el que és gestió del coneixement, ara fa poc, mira, fa cosa de dos dies, Nick Milton, que té un blog, que us el recomano, no, això va ser allí va fer aquesta definició, va sortir, va dir, diu que gestionar el coneixement és simplement això, és assegurar que quan una persona ha de prendre una decisió no té la informació o els coneixements necessaris per poder prendre-la a l'abast. No, gestionar el coneixement vol dir això, vol dir procurar que les persones que han de prendre decisions tinguin el coneixement per poder prendre-les a l'abast. Ja està, així de simple. Vull dir que és una definició que per mi és potser una mica molt utilitària, no? És posat, no? És la gestió del coneixement al servei de la producció, només, no? Que podria tenir altre tipus, no? També de connotacions. Això vol dir que realment gestionar el coneixement simplement és buscar, que és detectar on està aquest coneixement, és compartir-lo, no amagatzemar-lo, eh? Perquè aquí hi ha una idea també que, no? Hi ha una tendència a capturar coneixement i a posar-lo en una base de dades. Vull dir, això diríem que és antinatural. Vull dir, la millor forma de no perdre el coneixement és explicar-lo ràpidament al major nombre de persones. Vull dir, a més, quan hi ha una cosa, més probabilitats tens que es perdi. Així ens coneixíem nosaltres antigament, no? Quan hi havia tots els bardos que cantaven la Ilíada, no? Era així. A més, ja sabés la història, menys probabilitats tenies que es perdés aquella història. Si tu l'amagatzemes, no assegures que la gent conegui coses, no? Llavors és això, buscar, compartir-ho, no? De dues formes, bàsicament, o sigui, a través de converses, no? O sigui, provocar converses, no? Que facin que les persones tinguin aquest coneixement, o a través de continguts, no? O parlant o escrivint. Però això és bàsicament gestionar el coneixement, vol dir això, és articular mecanismes, no? A través dels quals la informació flueixi i la gent li arribi aquest coneixement per totes bandes, no? Continuo avançant, aquesta és la part una mica més dura, després serà una mica més divertida. Quins són els propòsits? Com és que no es veu el títol? No es veu el títol. Sí? Ah. Sí. No sé. Bueno, continuo. Bàsicament, gestionar el coneixement té tres propòsits dins de les organitzacions. Simplement faig un resum, tots ho sabem això. No, per què ho hauríem de gestionar el coneixement? Bàsicament per tres coses. Una, per governar. Jo capturo el coneixement expert de les persones per decidir on vull anar. No? Això ja es fa, no? Quan fem la planificació estratègica, no? Activitats, no? Per mirar, no? Per veure quines són les opinions, quins són els punts de vista dels diferents... Molt bé. Llavors, a partir d'aquí, això seria una de les utilitats que, no? De la gestió del coneixement. Una altra és l'aprenentatge, o sigui, de quina manera el coneixement dels altres no pot incidir en l'evolució o el desenvolupament, no? del que està al costat, això és el que parlarem avui, i una altra amb la innovació, no? O sigui, conèixer el que sabem ens permet saber també el que no sabem i relacionar els diferents coneixements. I de fet, una de les obsessions que tinc darrerament és de quina manera nosaltres, o sigui, no tant aprenem amb un altre, sinó de quina manera podríem potenciar mecanismes per aprendre de nosaltres mateixos. Perquè nosaltres no coneixem el que sabem fins que no ho parlem. Llavors, amb les converses, vull dir, que això és una, no és un, quan nosaltres conversem amb algú, no aprens tant de l'altre amb el que converses, que també, com aprens de tu mateixa. No? A l'hora de posar el pensament i empaquetar-lo i encapsular-lo amb, no? amb una narrativa i amb una melodia de saber, no? Tu t'escoltes. No? Llavors, en aquell moment, allò passa a ser un contingut absolutament diferent. Per això, quan et prepares una xerrada, o quan et prepares una classe, o quan escrius un article, tu aprens de tu mateixa. No? I al cap dels anys, no? Quan et llegeixes, t'has d'estudiar per poder repetir-te.
No, dius, com és possible no, que no me'n recordi, no podria dir-ho jo sol, això, no? Jo ho vaig escriure jo, això és meu, dius, no, no. Diu, el que tu tens és saber, i el que ja tens en l'article és coneixement, llavors has de tornar-te a llegir per poder no fer-ho. Llavors aquesta idea de quina manera no podem transformar el saber en coneixement, aquesta és el que ens permet innovar. No? Tu tens no, el cap ple d'idees, en el moment que tu això ho transformes en coneixement, d'alguna forma et buides. És com si encipessis el saber en petits cips de coneixement i això ocupa menys espai, no? Amb el qual la resta d'espai que tens el tens doncs, per il·lusionar-te, no? Per voler fer més coses no? O per relacionar els diferents coneixements. Però el propòsit de la gestió del coneixement també és un altre. Vull dir, és important com a reconeixement a les persones. Vull dir, cada vegada que jo tinc en compte amb algú a partir del que sap i ho utilitzo, ja sigui per aprendre d'ell, ja sigui per governar o ja sigui per innovar, és un mecanisme poderosíssim de reconeixement de les persones. Aquesta seria una de les altres utilitats, com també la implicació o, com he dit al començament, incidir en la productivitat. Bé, una altra idea. La importància de la gestió del coneixement en una organització depèn bàsicament de dues coses. Una, no? Com identificar l'organització de les persones, o sigui, quin coneixement té de les persones aquesta organització, no? En el sentit de que hi ha organitzacions que no coneixen les seves persones. Això ho veiem amb les tipologies de llocs de treball. No? Per mi la persona és un lloc de treball o té nom i cognom. Amb la funció en què jo individualitzo la persona, li dono molta més importància potser també al coneixement que té, amb la mesura en què no, en què l'uniformo, no, per més importància aquest coneixement que té. I una altra també és l'abast del coneixement que m'importa a mi de la persona. O sigui, quin és el coneixement que té la persona que a mi realment m'importa i considero que pot ser útil per a l'organització. I aquí llavors veiem que realment de tipus de coneixement n'hi ha molts que podem tenir nosaltres. Per exemple, tenim coneixements vinculats doncs, a la resolució d'incidències, nosaltres aprenem no? A partir de, no? De la resolució de problemes, o, per exemple, és el coneixement que tenim dels projectes, no? Quan nosaltres fem un projecte també hi ha un aprenentatge, no? Això les bones pràctiques serien aquest tipus d'aprenentatge, no? Quan una persona també té un coneixement degut a l'expertesa del lloc de treball, o sigui, a la mesura en què jo treballo en una cosa, doncs jo vaig habilitant-me i vaig fer una reflexió sobre aquest tema, aquest tipus de coses, però també hi ha un altre tipus de coneixement, com per exemple la perspectiva de l'organització. És que qualsevol persona no tan sols coneix el que fa, sinó també aixeca el cap de la seva taula i té una opinió sobre el que fan els altres i sobre com va l'organització. No? Hi ha organitzacions que això li interessa no? I també ho capturen, com hi ha organitzacions que no els interessa no? I només capturen un altre tipus de coneixement. Però a més també n'hi ha un altre, no? Que és el coneixement curricular de la persona. I és que nosaltres els que estem aquí no tan sols treballem, sinó que podem fer altres coses també. O a més han fet altres coses. No? Això és quan entrem en un directori d'alguna organització, tu mira el nom de la persona i mira què posa al costat. No? I veurem realment quina importància li dona l'organització al coneixement d'aquesta persona. Si ella em posa Pere Joan, tècnic de formació, no? Això és una cosa, i si em posa Pere Joan i al costat em posa un bio, diu, ha treballat aquí, ha treballat allà, a més no està interessat en aquest tipus de coses, això vol dir una altra cosa. Llavors, si nosaltres, una bona manera de diagnosticar fins a quin punt hi ha calat no, en una organització respecte al coneixement és veure com identifica les persones i què en valora d'elles. Aquí amb el tema del currículum, amb ja un exemple del Dani. El Dani m'explicava un dia que ell tenia un equip de veterinaris, això s'ha de dir. Que tu ets veterinari, perquè algú ho ha de dir, això. Això algú ho ha de dir. Doncs, I em sembla que va ser així. Jo em mentiré una mica, perquè saps que sempre, cada vegada que expliques una cosa sempre la menteixes. No, va preguntar amb aquell equipet què feien i es va donar compte que hi havia una soprano, que sí? No va ser així? Hi havia una soprano i un tenor. I ho ignoràveu fins a aquell moment. I aquest element, a més, ha sigut molt productiu. És un element que, a més, s'ha utilitzat a dintre d'aquest servei com per dinamitzar. Jo vaig estar en una sessió on es va dinamitzar elements. Què vull dir amb aquest tema? Vull dir que nosaltres no estem simplement confinats en una cadira, sinó que aquí poden haver-hi elements. No? Jo puc estar treballant d'administratiu i, en canvi, potser porto assemblees no? en la meva privacitat, amb la qual sí que estic habilitat doncs, per conduir reunions, no? O potser estic treballant administratiu perquè, en canvi, sóc un fanàtic d'internet, no? I sóc no? Tot un nerd allà, no? Tot estic penjat a Twitter, no? Gestiono el meu Facebook, no? I realment sóc hàbil en aquest tipus de coses. Fins a quin punt les nostres organitzacions saben això de nosaltres? Què saben exactament de nosaltres? Què els interessa del que som nosaltres?
Doncs aquesta és la pregunta. No? Doncs això és el que, simplement és aquesta diapositiva. En funció del que saben nosaltres, això et dona una idea de què és el que realment els importa, no? I de quina forma ho poden, es pot vehiculitzar, de quina forma es pot aprofitar. Val. Coneixement i aprenentatge. Jo crec que nosaltres, tota la gent que treballava en formació, hem de plantejar-nos ja el concepte de formació. No per res, sinó perquè les paraules perden dignitat, no? A mesura que les vas utilitzant. No és com la paraula lideratge, que ja ningú sap el que vol dir. No? D'aquí a poc la paraula resiliència tampoc sap ningú el que voldrà dir. Després, no, tenia un sentit la paraula aquesta fa uns anys. Era una cosa claríssima. Ara ja no. Ara ja pot dir moltes coses. De les paraules amb la sobreutilització no van perdent la seva dignitat. I una d'aquestes paraules és la paraula formació, que és una paraula bonica, però ara no, aquesta paraula ja realment evoca o està vinculada cognitivament a altre tipus de conceptes. Si jo et pregunto, en què et vas formar tu l'any passat, tu en què penses? Amb cursos. No, ja pots dir, no, l'any passat no vaig tenir temps de formar-me en res. No, o sí, vaig fer una acció de formació, o vaig anar a aquest congrés. Però jo et pregunto, tu què vas aprendre l'any passat? En què penses? No necessàriament en cursos, no, sinó que llavors sí que fas un espant, fas una... Jo crec que quan parlem d'aprenentatge actualment parlem en aquest sentit. És a dir, no parlem tant d'una modalitat de com aprendre, que és la formació, o el taller, o el seminari, o el que sigui, sinó realment és el procés, no?, que en el qual tu et creixes un nou tipus de coneixement en la mesura en què tu evoluciones. D'aquí el fet de que jo prefereixi parlar de sistemes nous d'aprenentatge que no parlar de sistemes nous formatius. No perquè no puguin ser sinònims, sinó perquè en el nostre cap no, ja no ho són. No, llavors hem d'incidir més en factors d'aprenentatge que no tant en factors de formació, sense descalificar, no, el que és la formació. Per això d'aquí ve el terme d'aclarir què vol dir aprenentatge. Tots sabem que l'aprenentatge és la gran fortalesa de l'ésser humà, la nostra manera d'aprendre. No? Nosaltres, aquesta forma que tenim de transmetre coneixement és el que ens permet evolucionar rapidíssimament, ens col·loca, no, a la punta de la piràmide, no, de alimentària, això els veterinaris ho saben molt bé, no? És una, el fet que nosaltres ens comuniquem o compartim coneixement de manera espontània. Un bon consell a un equip directiu no és tant que afavoreixi els sistemes de coneixement que hi ha, sinó que no els bloquegi. És igual que la comunicació. Diuen, podria vostè donar un consell, no, perquè millori la meva comunicació? Diu, no s'hi fiqui al mig. No? Primer, no? Diu, perquè la gent es comunica tant si vols com si no vols. És una necessitat nostra. No? Diu, la primera acció directiva per afavorir la comunicació és mirar de com no bloquejar-la. Després, la segona és de com potenciar-la. Però a vegades potenciar-la el que fem és bloquejar-la. La primera és la més important, és com inhibir-te. No, això sí que quan parlem, no? Dic, com podria despertar atenció? Dius, callant-te. No? Si tu vols despertar interès, no diguis res. No? Perquè almenys diguis, menys sabran de tu, més interessant seràs. Això ho saps quan estàs a la barra d'un bar. Dius, sobretot, no parlis molt. No? Sobretot, no parlis molt. Jo tenia un mestre que deia, si ho quieres, dice, usted debe mantenerse siempre en una postura de supuesto saber. Dice, cada vez que dice lo que sabe, dice lo que no sabe. Se mantenga-se usted en una postura de supuesto saber. No? Doncs aquesta és la idea. El coneixement es comparteix d'una manera espontània. De fet, el coneixement, coneixem ara per als estudis neurocientífics dels seriosos, perquè la paraula neuro també ha agafat unes connotacions, no, que també perden tota la seva dignitat, doncs, que el coneixement dels altres, de fet, és una pròtesi que nosaltres tenim el nostre propi coneixement. O sigui, qualsevol de nosaltres sap que no ho sap tot, però poc li importa, perquè sap que el que no sap, se sap fora. I encara que jo no sàpiga qui ho sap, sé que estic connectat amb aquest element i que pot arribar-me aquest coneixement, i aquest coneixement m'arribarà d'una forma directa o indirecta quan jo el necessiti. O sigui, el coneixement dels altres és una pròtesi, el propi coneixement. Això és molt interessant, sobretot per les discussions que hi ha sobre el copy, no, sobre el copyright o el copyleft. Fins a quin punt el que jo sé és meu? No, i fins a quin, no, perquè realment tots els temes d'aïllament que han hagut, de fet això és un tema biològic, no és un tema filosòfic, demostren això. Ara fa poc també va sortir, em sembla que va ser el Jot Down, un article sobre els nens aquests que han estat que van créixer, els nens ferals, saps, el Víctor de Bayron, us en recordeu, no?, el Mowgli. I no, aquests estats d'aïllament, realment, quin és el producte, no? Quin és el resultat, a vegades irreversible, que es produeix amb aquests cervells. O sigui, nosaltres som el producte de la nostra pròpia sociabilització. Fins a quin punt la teva pròpia identitat et pertany?
No? I, no, i realment no és el conjunt, no? La interpretació, no? Que és fet de la teva pròpia cultura. No? De fet, ja ho diuen, que les persones creen les cultures, però les cultures transformen a les persones. No? I en aquest cercle, no? Ens movem amb nosaltres. Això simplement per il·lustrar la importància del coneixement. Ara fa poc, bueno, fa poc tampoc, és que passen els anys tan de pressa que... Sí, jo dic fa poc, dic fa un mes, i dic després vaig que fa dos anys, dic, pot ser que passi tan de pressa tot el temps. No? Doncs va sortir un llibre que es diu Antropologia del Cerebro, del Roger Bertrand, no sé si algú l'ha llegit. Roger Bertrand, aquest és un mexicà, fill de catalans que van emigrar en el franquisme a Mèxic. Aquest és un antropòleg. No? Ara s'han ficat els antropòlegs amb el tema de la neurociència, és un tema molt interessant, perquè ells entren en un tema, treballen amb cultura, no? Llavors fan relació amb la cultura i el cervell. Llavors, ells deien, diu, estem arribant a la conclusió de que el cervell no acaba dins del crani, sinó que continua fora d'ell. Diu, de fet, diu, hi ha una activitat mental intracraneal i diu, hi ha una activitat mental extracraneal. No? Una és química, no? I és orgànica, però n'hi ha una altra que no, que és a fora. Diu, això ens ho demostren, no tots els mecanismes que hi ha, per exemple, de conversa, que jo explicava abans, nosaltres a través de la conversa ordenem el nostre pensament, ho fem així, no? O també ho demostren casos de patologia, no? La síndrome d'Asperger o els casos aquests, no? D'autisme, serien connexions endoexocerebrals. O també explicaria la folia, no? Quan la gent entra en estats d'aïllament, o sigui, quan jo aïllo amb algú, el que faig és desconnectar-lo, no? Endoexocerebralment, no? I amb això li produeix una malaltia. No? O sigui, no és un tema tan sols de filosòfic, ni és un tema per entendre-ho, sinó que pot ser un tema realment biològic. De fet, nosaltres, quan caiem amb algú, parlem així, diu, he connectat amb aquesta persona. No? Diu, o no connectem bé. No? Diu, de com si poguessis tirar, no, aquí luminal, com el CSI, no? I veiessis les connexions en blau, no? que hi ha aquí dintre, llavors que no realment connectes o no connectes. No? El 96, si us en recordeu també, no? En Rizzolatti van publicar els seus descobriments sobre les neurones mirall. Fins a llavors, el lòbul frontal es considerava que era una àrea muda del cervell. Bàsicament, quan tenies una alteració, et quedaves sense fer res, però no perdies la capacitat de parlar o no perdies la capacitat de veure. No? Tot això estava, no? Era totalment era posterior al lòbul frontal, exceptuant no si et tocava el frontal esquerre, que llavors és quan tenies una fàsia, no? Una fàsia de Broca. No sé si teniu alguna persona gran que ha tingut alguna OBC, no? I s'ha quedat sense poder parlar. No? Això vol dir que ha tingut, no? una lesió segurament a l'àrea de Broca, que és la frontal, no? És el temporal esquerre, el lòbul frontal. En aquesta mateixa zona, a l'any 96, es van descobrir les neurones mirall. Què són les neurones mirall? Són les neurones que ens permeten, no, fer una, entre altres coses, modelança. O sigui, ens desperta una conducta d'imitació. Quan algú fa una cosa, jo imito. I també em permeten fer hipòtesis sobre el que experimenten les altres persones. O sigui, les teories de la ment, o sigui, el fet que el que estic fent jo ara, mentre us estic mirant la cara, intentant averiguar si us esteu avorrint, si m'esteu seguint, si no, no, quan algú parla amb algú altre penso que estaran criticant-me, quan algú somriu penso que s'estaran rient de mi. No, tot això, no, són les meves neurones mirall que van a tope, no, intentant averiguar, no, intentant establir una hipòtesi, que això és la base de l'empatia. No? Que és la capacitat d'establir hipòtesis, no, sobre el que li passa a l'altre. Aquest és un element importantíssim en aquest tema de descobriment. És una cosa que nosaltres ja sabíem, però vam poder posar-li una localització i, a més, una explicació biològica. No? I, a més, explica moltes coses que ens afecten, com, per exemple, la nostra manera d'aprendre. Aquesta és una imatge d'En busca del fuego. Aquí hi ha gent molt jove, igual no se'n recorden. Aquesta fa 10 anys i l'altre dia diu, que dius, fa 30. O més, no? o més anys. No, si us en recordeu de l'argument, aquí hi ha dos éssers, no?, que són a diferents estats evolutius. Ell vindria a ser com un nerd dental, ell no sap fer foc, ell sap mantenir-lo. Hi ha un arbre que es crema, agafa la flama i la mantenen i fan guàrdia allà amb la flama. No? Ella sí sap fer foc. No? A ell se li apaga la flama i va buscar foc allà on hi ha foc. Llavors es troba amb ella, no?, i flipa un dia, no?, que veu que ella fa foc. No? Agafa una branca, no?, i fa foc. Llavors, ell vol aprendre, i aquí està aprenent. Llavors, aquí la idea, normalment la mirada se'n va cap a l'home que aprèn, i dius, bueno, està imitant el que li va veure fer amb ella. No? Agafa la branqueta, però aquí en aquesta escena és una escena preciosa, perquè en fraccions de segons veus realment quin és el component humà de transmissió del coneixement. I és que ell agafa la branca per sota,
Doncs ella li agafa les mans i li posa per dalt, no?, perquè pugui baixar. O sigui, aquí és, la idea és que aquí hi ha una conducta d'imitació, però el més interessant és la mirada d'ella, que mira com ho fa per poder corregir si ho fa bé o malament. Aquesta és la base del nostre aprenentatge. Així és com hem après nosaltres a fer la nostra feina. No? Que és, bàsicament, aquest és l'origen, no? És el nucli de l'aprenentatge artesà. Jo faig com ho fas tu i tu mires si jo ho faig bé i em corregeixes. És l'expressió més pura de transmissió del coneixement. Com explicar contes? Explicar contes, no? Ara que s'ha posat de moda el storytelling, és un dels elements més importants, és una de les formes més importants que tenim nosaltres d'aprendre. De fet, els contes són la base de la nostra formació normativa. Jo sempre explico el de la caputxeta, no? Però la caputxeta es va fer tal com som nosaltres. La cultura gran de desconfiança en la que nadem, no, bàsicament es deu a la quantitat de contes que ens van explicar de petits, no, on realment ensenyaven bàsicament a desconfiar. Quan surtis de l'escola, tu directe cap a casa i no et paris davant de ningú. Això era el missatge que es desprenia del conte de la caputxeta. Però ningú t'ho deia. Quan acabaven d'explicar-te, no et preguntaven: quines conclusions en treus tu d'aquest conte? No? Quines situacions semblants de la teva vida real no podries aplicar en aquest conte? Toma, ara passava, és que ni ho sabia. Ella t'explicava el conte de la caputxeta perquè és el que havia de fer. No? I a més se l'explicaven cada dia. I tu estaves, un dia et fixaves amb els dents del llop i no entenies com, no sabia que era un llop, amb la cara de llop que feia allà al llit. Però, i encara t'obsessionaves amb un tema, però allà anava quedant alguna cosa. I és que els contes ens interessen moltíssim perquè es permeten identificar-nos. O sigui, no fa falta que et diguin que el llop fa por. Tu ja ho saps, que el llop fa por. De fet, no entens com la caputxeta no ho veu, que el llop fa por. I això és molt important perquè t'explica el caràcter de la nena, no? Aquesta nena com va pel món, no? Va pel món sense poder, sense saber discriminar el que és perillós i el que no ho és. No? Clar, li surt un llop i va i es para. No, no crida, sinó que a més conversa amb el llop, no? Clar, i el llop, clar, no, però això no ho posen en compte. Això ho treies tu sense saber-ho, ho llegies entre línies, perquè tots aquests temes no feien falta que s'expliquessin. Això és el gran què de l'storytelling, d'explicar contes. No, nosaltres, no, hem après moltes coses així, les religions són contes, bàsicament. Els anglosaxons són bons explicant en públic, no?, perquè expliquen sempre contes. I si tu vols que una idea quedi clara i es repeteixi tal qual l'has dit tu, fes un conte. Perquè un conte té una narració, té una lògica, un començament i un final. I a més es poden aprendre, es poden extreure elements que no estan dintre del conte, que són elements propis experiencials teus, que tu treus i es destil·len del propi conte. No? Per això és important el storytelling. Aquesta nena està explicant els rínxols d'or. Suposem que està en el moment més crític del conte pels ulls esbatanats del nen, que està, no?, suposadament és el seu germà. Aquest nen no mira cap enfora. Aquest nen no està mirant a tu, aquest nen mira cap endins. Aquest nen està recreant les imatges que ell no està veient. No? I això és empatitzar. No? I a partir d'aquí ell està seguint la història, vull dir, ell s'ha incorporat, ell és la Rínxols d'Or, no? I en aquest moment ell està vivint aquesta història i està obtenint no tan sols la seqüència de coses que estan passant, sinó a més les sensacions que ell pensa que ell està experimentant. No? I tot això s'ajunta i això crea un aprenentatge. Això, per això és important, l'storytelling, per això torna a sortir ara. No és un tema nou, és un tema molt antic. De fet, nosaltres progressem anant cap enrere. O sigui, nosaltres fem, no?, fem un progrés, no?, ens adonem d'un tema, llavors recuperem alguna cosa, no?, i llavors ho posem un altre cop en valor. Aquest és el tema. Igual que les converses, ja ho he explicat abans, però les converses són els escenaris importantíssims d'aprenentatge. Importantíssims. Tot no és una conversa, eh? Qualsevol tipus d'interacció entre persones no és una conversa. La paraula conversa també és una paraula que també ha perdut tota la seva dignitat. L'altre dia vam estar conversant, no? Conversant. En una conversa, normalment, l'important no és el que s'explica, sinó la relació. La gent conversa per relacionar-se, no per transmetre's informació. La conversa és el que tu fas quan prens un cafè o una cervesa. I l'important és mantenir i enfortir la relació. I per això van sortint temes, una rere l'altra. I per això no és important tampoc que tu tinguis o no tinguis la raó. L'important és que la relació es consolidi i sigui forta. Pensa en qualsevol tipus de conversa i veuràs que hi ha converses de veritat, hi ha menys converses. Això pot ser un gradient, no?, que va de la conversa que és menys conversa, no?, i pot ser més discussió, no?, a la conversa que és màxim de conversa. Les màximes converses són aquelles converses que són fresques, on tu realment obtens una sensació que podríem dir de benestar,
on toques molts temes, perquè cap tema és important, sinó l'important és tocar molts temes amb aquella persona, no? I on el món et cap amb un puny, on tu realment no tens por a equivocar-te, o et permets navegar-te, no? A navegar, perdó. No? Per això la conversa, diuen, els estats, generar converses és molt potent a l'hora de provocar escenaris d'innovació, perquè quan tu converses, innoves. Se t'ocorreixen un munt de coses, et permets fallar, perquè fallar no és important, l'important és passar-t'ho bé, riure. No? Llavors, aquesta és, justament, és la, això ja ho diu l'Stephen Johnson, no? Diu, provocar converses és el secret de la innovació. La dificultat és que les nostres organitzacions la conversa no està ben vista en aquest sentit. No? Si una cosa no és directament productiva, no? Llavors això no es considera que sigui treball. I perquè una conversa sigui conversa ha de ser fonamentalment improductiva. És la utilitat de lo inútil. Hi ha un llibre, no? Que et parla de la utilitat de lo inútil. Quan tu realment no fas una cosa buscant utilitat és quan tu et permets navegar amb coses determinades. Quan tu estàs sota l'estrès de buscar una conclusió és quan realment tu limites el teu propi pensament i focalitzes cap allò. És la diferència que hi ha, a veure, això ho comento amb gent que coneix aquí, entre mirar i contemplar. Mirar seria apropar l'ull, no?, a les coses. Quan tu vas a buscar bolets, veus bolets i poques coses més, no?, que tot allò que estigui al voltant del bolet. Però quan tu contemples és portar les coses a l'ull. És quan no busques res, quan veus més coses. És la contemplació de l'inútil que és extremadament útil. No? Perquè és quan llavors t'adones, no?, de molta informació. En el que mira, el que focalitza, no?, és una cosa molt més limitada. No? Nosaltres estem en cultures organitzatives que miren i contemplen menys. Contemplar implica temps, implica un tipus de relaxament, implica molta confiança en la persona i això és justament el que grinyola una mica més el tipus de models culturals en els que ens movem. Eh? Llavors, mirem, contemplem menys. Esteu bé? Després, bueno, el llenguatge diferit, no? Va haver-hi un moment on les coses, no?, es van escriure, no? I a mi no feia falta que estigués davant de l'Homer perquè m'expliqués, no?, la seva versió de la Guerra de Troia, sinó que me la vaig poder llegir, doncs, segles després, no? I ara tenim els blogs, tenim els foros, tenim els llibres, tenim el que sigui, no? I fins que va arribar un moment en què vam industrialitzar l'aprenentatge i vam dir, doncs, escolta'm, no? No li ensenyarem a aquest senyor a fer foc, sinó que mireu-ho tots, no? Posem un vídeo, no? I aprendrem 50 persones a fer foc en una hora. No? Llavors aquí va entrar la industrialització i els models d'aprenentatge tals com els tenim ara, que ens van permetre altres coses, com també, no sé, democratitzar la formació, etc. No? Però bueno, aquest és el model que ha guanyat. Nous models d'aprenentatge. Primer, un petit matís amb aquest tema, no?, entre el que seria el que són les lliçons apreses i les lliçons adquirides. Hi ha una, actualment, que es posa a vegades en dubte, no?, les metodologies de formació, i es parla de la formació tradicional i el seu ús i la seva utilitat o no, o per exemple amb l'escola, que amb la Sílvia que està aquí, la que abans em presentava, ella té un interès fonamental, no?, en que la formació pugui traduir-se després en una pràctica dintre del lloc de treball. Ja està bé que ens formem, ja està bé que ens obrim, però bueno, no? Això hauria de tenir alguna repercussió. Llavors aquí hi ha una manera d'entendre, no?, el que són les lliçons apreses, les lliçons adquirides, que podria ser aquesta. Una lliçó és adquirida quan tu la reps, però només és apresa quan canvia alguna conducta. Llavors, si la lliçó no canvia conductes, no és apresa, només és adquirida. Si nosaltres poséssim en una balança, no?, totes les lliçons que hem tingut al llarg de la vida, veuríem que normalment pesa molt més el platillo, no?, de les lliçons adquirides que no pas les lliçons apreses. Apresa és quan canvia alguna cosa la persona, si no, és adquirida. Així, això és el que ha posat una mica bueno, no és això, però és un dels elements que potser expliquen el dubte que hi ha actualment en què realment la formació tradicional, tal com l'entenem, sigui suficient per a les expectatives que tenim respecte a ella. O sigui, fem cursos, però això no sempre modifica conductes, no modifica comportaments o no modifica valors. La persona continua, no?, sent igual, aparentment, no?, però amb unes lliçons adquirides, però que realment no han canviat absolutament res. No? Hi ha una preponderància de la formació formal davant del que és informal. Informal diríem que seria el que no és tradicional. Formal seria allò que ocupa un lloc a l'organització. És igual que la innovació i la millora contínua. La millora contínua ocupa un lloc a l'organització. De fet, un pressupost adjudicat. La innovació, no. Innovar, és a dir, fer el que no han fet mai o fer les coses al revés del que les han fet o totalment diferents, això no ocupa un lloc. Per això costa innovar.
El que sí que ocupa un lloc és la millora continuada. I llavors tenim, no? Tenim certificats de qualitat, no? Elements, no? Hi ha un pressupost aquí. Igual que amb la formació. La formació tradicional té un lloc a l'organització, aquest, per exemple. No, el que no té un lloc a l'organització reconegut és la formació a l'aprenentatge informal. Això no té un lloc reconegut. I aquest és un dels elements que genera una resistència, no? Perquè això normalment es dona en el propi lloc de treball. No? I aquí llavors, ha de disputar aquest lloc com israelians i palestins. No? De qui és aquest territori, vostre o nostre? No, llavors aquí encara continua aquesta disputa que continuarà de fa molts anys. No? Què motiva que aquest aprenentatge formal sigui preponderant? Quan dic preponderant no dic important. De fet ja veurem després que realment a l'UPC, l'any passat, una persona que treballava en un seminari amb mi, van fer una investigació i van veure com el 90% de la gent que es van enquestar dient que la seva feina l'havien après fent-la. Però fins i tot a fer servir el programari informàtic. La gent aprèn a fer servir l'Excel fent-lo servir. I quan tinc un dubte, doncs m'aixeco i m'apropo, no vaig a la informàtica, sinó que vaig amb la persona que tinc més a prop i amb la que tinc més confiança i li pregunto. No? I si no m'ho resol, llavors continua així. Dius, això vol dir que l'altre no serveix? Sí que serveix, però la feina, el que és feina, el que és l'operativa, el que és la nostra activitat diària, la majoria de nosaltres, la majoria, no m'atreviria a dir tothom, però la majoria de nosaltres l'hem après fent-la, no? Duent-la a terme. Jo mateix la meva feina l'he après així. Però, en canvi, hi ha un pes històric, no? Hi ha una inèrcia, no? Que ens fa caure, no? Bueno, que empeny, perquè no, la paraula caure també potser és negativa, empeny a fer les coses d'una forma determinada, però també, sobretot, el que permet la formació formal és controlar. I el control és importantíssim per nosaltres. No? Entès que realment vivim en cultures on la desconfiança es considera un índex de maduresa. Sí, si tu tens una determinada edat i confies molt, pensen que ets un ingenua en la vida. Dius, jo vaig confiada per la vida. Dius, ves. I diuen, i quina edat tens? Però no has après prou, no, en la vida, com perquè continues confiant així? Beneita? La meva àvia, beneïda sou vos? La meva àvia, no? Perquè pensava quan la gent, allò que dic, con el palmito en la mà, no? No, en canvi, no, desconfiar es considera un índex d'aprenentatge, no? Que t'ensenya la vida, a rebre cops, deia el meu avi, no? Que té una mentalitat absolutament judio-cristiana, no? No, i tu, això és un vall de llàgrimes i quan te n'adones, no, és que has arribat, no, a ser una persona capaç de transmetre aquesta idea a una altra. Estic exagerant, eh? Però no gaire tampoc, no? D'alguna manera no gaire, però era això. El que passa és que ara això ho hem suavitzat molt més, no? Amb l'entrada del ioga i tots aquests temes així del mindfulness, doncs ens ha canviat la percepció. És igual que la psicologia positiva, no? Si tot el tema positiu, no, també és considerat un índex d'ingenuïtat. No? Si jo entrés aquí i dic, que feliç que sóc, vist que en dia més maco que fa avui, quin sol que cau, vosaltres dius, em cau bé aquest tio, però dius, algo raro li passa, algo raro li passa, no? no és normal, no? Perquè no va amb la nostra cultura. La nostra cultura és una cultura que estem canviant, afortunadament, amb aquest tipus de coses ja estan una mica més barrejades, hem après a cuidar-nos una mica més, no? Però encara continuem arrossegant, no? Elements que estan molt inclosos, no? Molt no? en la nostra pròpia columna, que ens fan pensar negativament. Llavors, en aquest tema, la formació formal ens permet controlar. Què ens permet controlar? Doncs tot això, no? El temps que li dediquem. Quant dura aquest curs? 20 hores. Manel, em pots dir quantes hores han invertit les persones en la plataforma col·laborativa? Jo què sé. Oh, però no tenim un comptador per veure quantes estones estan connectats. No, hòstia. Però aquest curs és de 20, hores presencials i 15 no presencials. I tu com ho saps, que són 15 no presencials? No? L'altre dia em diuen, Manel, dime, estos que han escrito estos blogs, una cosa que us explicaré després, ¿cuál es el más currado? Currado era la paraula objectiva. Jo què sé, ¿cuál es el más currado? ¿Qué significa currado? No? Si han invertido mucho tiempo, si a mí me gusta, si es muy complejo, si no lo entiendo, no? ¿Qué vol dir currado? No? Llavors, a la formació formal això ens ho treu de sobre, no? Ens permet abreviar, no? I ens permet anar molt directament. Aquest curs dura 20 hores. A més, on es fa aquest curs? Aquí. No? On està ell? A un curs. On el trobaràs?
Paula 8, quarta planta. No, no és el tema de m'estic formant amb el meu lloc de treball. Aquest va ser un dels problemes que va tenir l'e-learning fa molts anys, l'e-learning, igual que el teletreball. No, el fet de no tenir compartimentada les coses em permet no controlar-te. I si no està treballant? No? Clar, aquest element és un element que dius, i què de l'altre? No? Mentre faci la feina, ja, però aquí són 8 hores, eh? I si no les està utilitzant, igual ha fet la feina en una hora i les altres 7 està passejant. Dius, i què? Però ha fet la feina ja, però ha d'estar 7 hores més. No? Dius, aquest element és un element que es basa bàsicament, no? és la cultura, això és la nostra cultura. És que és tan, bueno, ja ho sabem, que és tan senzill com això. No? Aquest aspecte ens el traiem fàcilment, no? Si jo dic 20 hores i a més a l'aula 8, no? De la mateixa forma que també puc controlar els continguts que es transmeten, no? Quins són els objectius, no? Allò tan difícil que feu alguns de vosaltres, què competències se van a treballar, què capacitats directes s'han de desenvolupar, quines indirectes, no? La taxonomia de Bloom, com ho vam avaluar. No? No? I després també, una altra cosa importantíssima són els aprenentatges que es certifiquen. Jo puc certificar, no? El fet d'això, que és un dels grans problemes que tenim ara, no? De les grans coses que estan a sobre. No? De quina forma certifiquem, doncs, no sé, no? La presència en una comunitat de pràctiques o el treball que es fa, no? Que aquí hi ha un problema, no? Que és un tema de perversió de l'aprenentatge. No? Al final, les persones, moltes vegades per seduir cap a l'acció, el que fem és denigrar l'acció. Ara no sabem si el que aprèn va allà perquè vol aprendre o realment va allà perquè vol certificar-se. Jo a vegades no posaria les mans al foc amb això. No? Hi ha gent que va certificar-se i casualment, oh, quina sort que he tingut, a més el curs m'ha interessat. No? Però quin és el propòsit? I en aquest tema del propòsit és un tema important quan parlem d'aprenentatge, no? Perquè depèn del propòsit que tingui, jo aprenc o no aprenc. De fet, la gent aprèn si vol aprendre. Aquest matí llegia un article com ho comentaven, això? Sí, la importància de l'error. Deien que si jo contemplo la capacitat d'equivocar-me, vol dir que jo poso en dubte el meu propi coneixement i que hi puc aprendre a partir d'un altre. Diu, en canvi, les cultures nostres organitzatives estan basades en que nosaltres coneixem. Si nosaltres coneixem entre saber fer, no? Tu saps, tu ets l'experta i tu saps. L'error es veu malament. Si jo dic no ho sé fer, això està mal vist. Clar, diu, a l'aprenentatge no es planteja la gent que sap. L'aprenentatge es planteja la gent que no sap. No, amb una cultura que sap, no té cabuda l'aprenentatge, perquè ja saben. No, perquè una cultura corporativa entri a l'aprenentatge, aquesta cultura ha de ser una cultura que reconeix que no sap. No? Llavors, el no saber té la necessitat de voler saber. I aquest et dius, això és molt filosòfic, dius, sí, bueno, però clar, no. Dius, si anem cap a les fonts, no, veiem que realment potser aquí hi ha problemes. No? La gent, a més, aprèn quan pensen que poden aprendre i volen aprendre. Si no volen aprendre, no aprendran. No, però tu has de captivar i has de ser molt seductor i despertar molt interès perquè aprenguin. No? I aquí veus, no, l'esforç sobreafegit al tema, perquè els artesans això no ho feien. L'artesà podia tenir mal caràcter. L'aprenent ho volia aprendre a fer anar el ferro tal com ho volia el seu mestre. Com era el mestre, tant se li enfumia. El mestre ho feia bé i jo vull fer-ho com tu, volia aprendre. Però en canvi la formació moltes vegades incorpora aquest aspecte de seducció de la persona cap a l'aprenentatge, no? I nosaltres ho veiem. No, un element important és que la persona ha de ser seduïda cap a l'aprenentatge, una persona que teòricament ve a aprendre. No? Llavors aquest aspecte jo crec que és un aspecte, no el toquem gaire, no, però que justifica i explica alguns elements, no? Des de les exigències que hi ha, fins a les expectatives que hi ha de les accions de formació, fins a les avaluacions que tenim de les accions de formació. Estic exagerant, eh? Com ha après nosaltres la nostra pròpia activitat? Aquí ja us ho comentava abans, nosaltres aprenem la nostra pròpia activitat fent-la, no? I en un futur que jo es col·loca a curt termini, però no sé vosaltres, jo el col·loco bastant a mig, llarg termini, no? Hauríem d'invertir-ho. Hauríem d'invertir, no dic que la formació tradicional s'obri, perquè no crec que s'obri, el que s'ha de fer és col·locar-la en el lloc que li correspon. Ha hagut una degradació també de la formació. Jo penso que hi ha bons formadors i n'hi ha de dolents. És igual que el mètode expositiu. Què faràs? Una exposició. Oh, no. Per què? Perquè les exposicions són dolentes. No, perdona, hi ha mals expositors. No? Hi ha gent que es posa molt bé. No sé, l'altre dia que estava aquí al Marina, no? Vam estar disfrutant
durant una hora i mitja d'una xerrada que es pot durar 4 hores i encara l'estaríem disfrutant. No perquè exposava d'una manera correcta i et feia pensar, et feia reflexionar i movia conceptes. No, no tot és aprendre habilitats, també cal a vegades bellugar idees. No? Bellugar idees et situa en posicions diferents, en perspectives diferents que et permeten apropar-te i voler aprendre un altre tipus d'habilitats. Però és aquesta perversió també de la metodologia, no? De que, jo me recordo que quan fèiem formació de formadors era una hora d'exposició, hora i mitja dinàmica de grups, hora de plenari, no? I era clonat, no? Si no havia dinàmica de grups, no era un grup participatiu, no era un curs... No, havies d'assegurar que el curs era participatiu. No? Era bàsicament el propòsit, que fos participatiu. Dius, no, si està bé, no? Per com a metodologia, però les metodologies s'han d'escollir en funció dels objectius que jo persegueixi. Hi ha objectius que requereixen uns mètodes, hi ha objectius que requereixen uns altres, hi ha propòsits d'aprenentatge que requereixen uns formats, com pot ser format tallers o seminaris, i potser n'hi ha uns altres que no és aquest format el més adequat, sinó que és un altre. No? Com per exemple les comunitats de pràctica. Aquí no en parlaré perquè tots ja en coneixeu. A més, aquí tenim experts en aquest tema, no? Gran i exitosos, vull dir, com les comunitats de pràctica de salut pública, que us aconsello que les busqueu a YouTube, busqueu escorxador pollastre, salut pública catalana, i veureu una comunitat de pràctiques déu-n'hi-do. No? A més, són autèntiques, són grups d'aprenentatge que són des de baix fins a dalt, totalment propietaris del seu propi aprenentatge, bàsicament autogestionades, no? Que arriben a productes i a millores organitzatives molt bones. O aspectes com, per exemple, models com per exemple l'Ajuntament de Sant Boi, que té unes 40 persones, o potser són menys ara, potser són 30 persones que curen continguts. Sabeu que la curació de continguts simplement és fer una selecció de tota la informació que hi ha, no, en el nostre abast a internet i feta a propòsit, vull dir, no, pensant amb qui selecciono. No? Hi ha gent que recomana pel·lícules. Diu, has de veure aquesta pel·lícula perquè t'agradarà. I tu què saps si m'agradarà? Pues que m'agrada a mi. Hi ha gent que pensa així. He vist aquesta pel·lícula i us la recomano a totes, dius tu. No, hi ha gent que no, hi ha gent que pensa que aquesta pel·lícula m'agrada a mi, però tu no hi vagis perquè a tu no t'agradarà, no? Perquè crec que no. No, el curador de continguts pot ser d'una forma o d'una altra, no? Potser jo, no, distribueixo el que a mi m'agrada, però aquí a Sant Boi no. Aquí a Sant Boi es van basar bàsicament, no, en que aquests curadors fossin de la segona, no, del segon model, que transmetessin o compartissin articles pensant en quin serien, no, la informació que els agradaria als altres. És una experiència molt bona, que és, aquí està aquí mateix, la porta la Elsa Paredes, que està absolutament oberta a fer això, és el que va proposar, ho va presentar al Congrés EDO fa poc. És una experiència molt senzilla i gens costosa, que és el més important perquè pugui ser aplicable. Les coses que són difícils i que comporten, no, complexitat tecnològica o costos, quasi bé no s'acaben fent mai. O, per exemple, els programes de mentoratge, no? D'acompanyament entre professionals, com a Universitat de Granada, sembla, no, o a Sevilla, és això, no? Que el mentoring famós, no? Una persona sènior, no? Ajuda i acompanya amb un júnior, que també es fa per competències. Algú que sap negociar acompanya durant X temps, no? Amb algú que n'ha d'aprendre, o algú que fa bones presentacions en públic, no? Assessora durant un temps determinat algú que n'ha de fer i li fa un mentoratge, no? Que seria parcial vinculat a competències. Això serien models d'aprenentatge, n'hi ha molt més, els videotutorials, que amb això ja n'hem servit, no? Com un model d'aprenentatge diferit, no? Que és el fet de jo conec una cosa, doncs, no? La penjo en un vídeo, vaja, no? Jo cuino així últimament. L'altre dia vaig fer un risotto amb un vídeo de YouTube. Sí, anava punt per punt, no, en mexicà, per això va sortir un risotto mexicà, no, que són videotutorials, no, i és una forma, no, d'ampliar els teus coneixements. O els escenaris de conversa, com poden ser els blogs, els foros, que tenim. Tot això serien metodologies, no? O com els entorns personals d'aprenentatge, això que ens parlava la Sílvia, això ja ho coneixeu, tot això, que sí, la Sílvia Alonso. Que de quina manera, no, nosaltres dotem a la persona perquè pugui desenvolupar la seva capacitat d'aprenentatge extès. És a dir, nosaltres, no sé, jo quan he entrat avui aquí, jo ja no miro TV, ja no miro la televisió ja perquè m'informin, jo miro la televisió per veure què es deixen. Jo arribo al Telenotícies, no, i a veure què s'han deixat.
No? Per això sé quina televisió és bona i quina és dolenta. No? I per, cada vegada estic molt més atent. Jo deixo de comprar diaris en funció de ja com ve la notícia. Perquè la notícia no reflexa el que jo espero que reflexi, perquè jo ja la sé, la notícia. No? I llavors, si no reflexa tal i com, no? Em ve, doncs ja la deixo estar. Jo, hi ha un aprenentatge extès actualment. Jo vaig molt més informat, no? amb temes, no? A partir d'informacions que m'entren a primera hora del matí, no? Només que faci mirar el timeline mentre estic fent esmorzar, mentre estic esmorzant, no? I vaig allà, ja tinc una sèrie de gent que, de les quals m'enfio i confio, no? I miro, encara que siguin titulars, jo entro per a la sala del debat a treballar a qualsevol lloc i llavors ja estic molt informat. Vull dir, quan els temes, això augmentar l'entorn personal d'aprenentatge de cada persona és interessant. Que això no és comú, això que estic dient. Últimament, que em rebo moltes invitacions a LinkedIn, és que algú està fent un curs, hi ha algú que fa un curs, no? Hi ha algú que fa un curs 2.0, diuen, ara els vull ensenyar el que és LinkedIn. Diu, vinga, invita a algú, i va, convida a tu. Dius, de cop i volta tinc molts amics. Dius, no, hi ha 20 amics teus que estan fent un curs. Sí, això ho saps perquè no han posat la foto. No és, ja no hi ha la foto, diu, malo. Això ja no prosperarà. No? Val. Fins aquí el tema del canvi de paradigma, no? Que és el coneixement, ja és un tema senzill, de què va els nous, com es vincula això amb l'aprenentatge, nous models d'aprenentatge. A la segona part explicarem tres casos pràctics, baixarem una mica més, tocarem a terra, però on està realment el problema? O on està bàsicament la clau perquè nosaltres puguem gestionar el coneixement de les nostres organitzacions i també perquè puguem introduir noves maneres d'aprendre? I això ho vam aprendre l'any passat i aquest any amb un grup de col·legues vostres, de tècnics de formació, amb els quals estem treballant al llarg d'un seminari, en els quals estem analitzant, no, quins són els determinants per produir aquest canvi. No? Vam veure que aquí juguen paper tres actors importants. Nosaltres estem molt obsessionats, sempre, no, que mires aquest tipus de coses, amb el que són metodologies i tècniques. Que sigui aquesta plataforma, sigui aquesta pràctica, sigui aquesta metodologia, si les de converses, si els blogs, si les wikis, si els videotutorials. Però, en canvi, quan tu disposes d'aquest tipus de coses, això no vol dir que això s'utilitzi. De fet, jo treballo molt en wikis i ja he desistit de que la gent hi participi. Tinc aquí gent que està en wikis meves i els hi dic indirectament, que he perdut tota i absoluta confiança en que hi participin. Alguna cosa passa. Alguna cosa passa, però si tenim mètodes o tenim tecnologia, això no vol dir, no, que això realment funcioni, sinó que realment fa falta un altre tipus de coses. I aquí ve el factor humà que comentàvem al començament. No? Això és un tema humà, és un tema molt més complex. I almenys hem identificat tres factors crítics. El fet de que es gestioni el coneixement o que realment els models d'aprenentatge puguin anar variant depèn de tres actors. Un és el posicionament de la gent que té comandament, és a dir, de quina manera la gent que té influència sobre l'organització estan alineats amb aquest tipus de coses. Si no ho estan, doncs ja te'n pots oblidar. Vull dir, això, perquè és el que determina la cultura corporativa en organitzacions com les nostres, és vertical. Vull dir, això és una dutxa d'aigua que corre així. Si una cosa no es valora, no es pot fer. I ja està. No? Llavors, si això cobra un valor, sí que es fa. Un altre és quin paper tenen les persones. Perquè encara que la direcció pugui estar alineada, jo puc arribar fins a un punt del camí, però un altre punt l'has de recórrer tu. I això ja ho fa la gent. O sigui, quan la gent, quan jo dono, jo vull informació, quan jo dono informació, tu te la llegeixes? Quan jo no tinc accés a un vídeo determinat, té l'enllaç al vídeo, te l'envio ara mateix, tu te'l miraràs? Quan em falta aquest tipus de coneixement i clar, és que no el tinc al meu abast, jo te l'empaqueto i t'ho envio, tu això t'ho llegeixes? Hi ha una part que també hem de recórrer nosaltres, no? I aquí hi ha un altre element important, perquè això a vegades s'ha fet aquest treball en projectes on s'ha fet una aposta determinada, també veus que hi ha una part del camí que tampoc hi ha algú que la recorre. Però també hi ha una altra gent implicat, i és que nosaltres volem que les coses canviïn. La principal resistència al canvi normalment ve donada per qui el promou. És el principal punt de resistència al canvi. O sigui, quan algú et fa una proposta de canvi en una organització, tu has de plantejar-li si ell canviarà. Perquè si tu no canvies, no canvia res. No? Llavors el canvi comença per tu.
No? Si tu estàs disposat a canviar, llavors el canvi és automàtic, és un sistema. No? Si jo em moc de lloc, vosaltres canvieu de perspectiva. No? Però si jo em considero en el mateix lloc, això ja genera ja la distància. No? Si has de canviar tu, malament. Llavors aquí, els professors de la formació també han de fer un canvi amb aquest tema. No? Vull dir, han de situar-se, no?, en un altre element. De quina manera la formació, tal com l'estem gestionant nosaltres ara, promou la continuïtat del que estàvem fent, no? Si nosaltres volem promoure, volem rescatar un altre tipus de coses, potser ens hem de plantejar també una altra manera d'enfocar els processos d'aprenentatge, i això surt aquí, ja ho hauríem a veure de quina manera. No? En quant a la direcció, ja ho he dit abans, els directius i els comandaments, i qualsevol persona que tingui influència sobre un equip i persones, doncs és com es vehicula la cultura corporativa. Els valors estan vehiculats per aquí. Un valor és algo més que una paraula bonita, bonica en una organització. Un valor és algo que es valora. De fet, hi ha un mestre deia, diu, si tu vols saber, diu, quins són els valors d'una organització, em deia, no? Diu, no llegeixis la seva filosofia corporativa. Diu, allà, no facis cas amb això. No? Allò que diu sostenibilitat, transparència, diu, no, no. Tu te'n vas a la recepció, no? I li preguntes al conserge, diu, aquí, per ser algú, què s'ha de fer? No, si et diu, si usted transparente o trabaja en equipo, dius, vale, no? No, però si et diu això, o no, no, aquí lo que tienes que hacer no es, no? Llavors, aquests són els valors. El que et digui, diu, això és el que realment es... Perquè el valor és el que funciona, és el que et permet a tu créixer i prosperar dins la pròpia organització. Això es transmet, no, pues, a partir, no, d'unes artèries i d'uns, no, elements. És igual que amb la comunicació. Jo me'n recordo que fa uns anys a l'Ajuntament de Barcelona també treballava en un pla de comunicació en una àrea i tenien, era un pla caríssim, a més, hipercomplexa, molt complet, perquè ja hi havia brigades, o sigui, hi havia gent que tenia ordinador sobre la taula. Clar, quan tu parles de comunicació interna és relativament senzill, no? Si tu penses que la persona té una pantalla al davant, però hi ha gent que no la té. No? Llavors dius, tu com transmetro jo informació corporativa a gent que no té un ordinador sobre la taula? No? Llavors aquí és un tema complex. Llavors, teles als vestidors, no? Has de muntar-t'ho diferent. I veiem que no, el tema no funcionava, i havíem fet una inversió molt gran en tecnologia, fins que vam veure que realment no funcionava perquè els comandaments no estaven en línia. O sigui, no potenciaven aquell tema. És igual que la formació. No? Sempre diuen que el directiu, la directiva, el comandament o el líder té una funció de desenvolupament d'equips. Això és teoria. Normalment la gent pensa que això és funció de recursos humans. Qui s'ocupa de la formació? Els de recursos humans. On vas? Per què no has vingut? Perquè tinc un curs, hòstia, no? Un altre curs? No? Sí. No? Llavors, aquest tema és un tema, clar, en la mesura en què algú es responsabilitza d'algú, jo em faig responsable d'aquest tema. No? Llavors, fins a quin punt, moltes vegades, aquests processos d'aprenentatge no són torpedinats, simplement perquè hi ha una resistència, no? O simplement perquè no hi ha una entesa per part de la gent, doncs, que vehiculitza, no?, els valors i les actuacions dintre de l'organització. Aquesta és una pregunta, o sigui, com alinear, no?, els directius i comandaments amb aquests nous models de fer les coses. Això és una pregunta que no està resolta, ni aquí ni enlloc. Abans que comentava aquest article que he llegit, era un senyor que em sembla que estava deprimit, que és un senyor que treballa en gestió del coneixement a Anglaterra i està molt deprimit últimament, i deia que la gent que treballa en canvi organitzatiu sempre treballa amb la gent que està d'acord amb el canvi. De tal manera que sempre som els mateixos els que estem al mateix lloc, no? Ens expliquem les coses els mateixos. No? És allò que dius tu, aquí falta el més important, que no ha vingut. No? I que realment, diu, la gent que realment provocaria el canvi, que són els propietaris de la companyia, no? O els directius, aquestes persones són més difícils d'entrar. Diuen, qualsevol persona, qualsevol gestió del canvi, diu, el que ha de tenir bàsicament és coratge. Diu, i això és el que falta. Diu, si no tens coratge no pots remetre contra el canvi. No pots liderar-lo. No? Llavors això vol dir, no?, que amb nous models jo he parlat de converses, he parlat d'inutilitat, he parlat de frescura, he parlat de productivitat, no? Dius aquí la base és la confiança. No? Mentre no es desenvolupin, no?, cultures de confiança, això vol dir un canvi sobre què penso jo sobre les persones, és difícil, no?, que aquest tipus de dinàmiques, aquest tipus de metodologies puguin desenvolupar-se d'una manera fresca i fluida. No? Un altre tema són les persones, el que comentava abans, no? De dir fins a quin punt, no?, la gent està per la labor. Clar, és que actualment la gent fa realment el que vol, no el que necessita. Jo mateix, no?, necessito un munt de coses que no vull i vull un munt de coses que no necessito. No?
acabo fent realment, a veure, la mesura que possible el que vull, no? Acabes triant, no perquè ho necessiti. Això és important perquè l'anàlisi de necessitats formatives igual no hauria de ser això. Igual s'hauria de dir una anàlisi de voluntats formatives. I una vegada vaig dir-ho en algun lloc i diuen, oh, però llavors la gent igual vol coses que no volem que facin. Dius, però és igual, tu fes el que tu vols que facin, no vindrà ningú. Almenys amb l'altre cantó sí que vindrien, no? Perquè és una anàlisi de voluntats formatives. A la mesura en què jo no vull el que necessito, vol dir que no soc propietari d'una cosa. Això també és un altre tema important. Jo també últimament ho comentava amb un grup. Estava amb un directiu i em deia, diu, com pot ser que aquest equip no vegi que tenim un problema molt gran? Com pot ser que la gent sigui tan tonta? Diu, no? I no hi vegi que tenim un problema molt gran. Diu, tu penses que aquesta gent no veu que hi ha un problema molt gran? Diu, clar que el veuen, el que passa és que pensa que el problema no és seu, pensa que el problema és teu. No? Arregla-ho, no? La gent es preocupa d'un problema quan el problema és seu. El grau d'implicació d'una persona amb un objectiu depèn de la propietat que tingui sobre aquest objectiu. Si no soc propietari i t'impliques tu, no m'implicaré jo. Llavors, el fet d'implicar les persones, de fer-los participar en la confecció d'allò que han d'elaborar, té aquest sentit. Té el sentit de fer-les propietàries. A mesura que jo sigui propietari, jo em preocuparé i li prestaré atenció, si no, no ho faré. Llavors, aquí hi ha un tema important, no? Fins a quin punt les persones són propietàries o no del seu propi desenvolupament professional, o s'hi senten com a tal. No? Quines són les expectatives, quines són les ambicions de creixement que té cada persona? I aquí sí que es desperten preguntes interessants, no? I més quan el gran repte del coneixement és aquest, no? Perquè últimament parlem de xarxes. Però clar, nosaltres parlem de xarxes, però no estem tan enxarxats. Ara que estem passant ja del moment 2.0 i que diu que la gent està en xarxa, això no és veritat. La gent està a la xarxa, però no està enxarxada. Estar enxarxat vol dir que és tota una actitud. Vol dir que jo busco informació, vol dir que tinc la necessitat de transformar-la i a més tinc la necessitat imperiosa d'enviar-la. Hi ha gent que no està a la xarxa per això. Hi ha voyeurisme a la xarxa, jo estic aquí i miro, no? Escolto, m'enduc coses i soc perquè hi he de ser, però no hi ha tant enxarxament. Això vol dir reciprocitat, que és una competència o és una capacitat poc desenvolupada. Dius, home, no siguis tan així. Dius, no, quanta gent et contesta els mails quan tu els envies? És que ho has enviat amb una llista de distribució molt gran i... Bueno, és que si et contestés a tots els mails, bueno, és que no me'n contestes a ningú. No? Jo he suposat que tu ja l'havies rebut, ja, no? No penses que sóc una maleducada, no ho penso. No? Sinó simplement penso, no, que hi ha entorns determinats, no, en els quals no és necessari ser recíproc. Però la reciprocitat vol dir això, vol dir pensar que tu estàs en transacció i que, per tant, la relació només existeix si hi ha un intercanvi. Si no hi ha aquest intercanvi, per què ha d'haver-hi relació? L'arbre aquest que esteu fent aquí fora és marca d'un tema de reciprocitat. A mi m'encanta aquesta activitat, aquesta és una idea genial. Jo la primera vegada que la vaig veure, aquest arbre, va ser a l'Agència Catalana de Salut Pública i, ostres, dius, a mi sempre em fan una pregunta de les dues, o em pregunten o què necessito, o em diuen què he de donar, però mai fan que jo relacioni una cosa amb l'altra. Aquí, en canvi, em pregunten les dues coses, em diuen jo què necessito i, a canvi, què donaries? Amb el qual sí que es veu quin és el cicle. No, per poder donar, jo he de rebre. No? I si jo rebo, he de donar. Que és el mateix que jo et digués a tu. Si tu fas formació, tu m'hauries de dir a mi o hauries de tenir una necessitat imperiosa d'això transformar-ho en alguna cosa quan tornis a la teva feina. Què passarà amb aquesta sessió d'avui? No, me l'enduc jo. Ah. Llavors no hi ha un cicle. No, però el normal, que no és el normal, hauria de ser això. Si jo rebo alguna cosa, jo dono alguna cosa. No? És aquest el cicle de la reciprocitat. Si no, les coses es queden molt col·locades amb orgull. I aquí ja també hi ha un tema important. La transferència de coneixement, encara que jo dic que és espontània, no és tampoc tan natural. O sigui, nosaltres no donem coneixement perquè sí, sinó que ho fem en comptades ocasions, o el busquem, o el capturem, o el robem. Però nosaltres no el transmetem d'una manera generosa i espontània i continuada, no? Sense proposar-nos-ho. No és així. Ens ho podem quedar. I aquí hi ha un element... Jo amb les plataformes col·laboratives, la gent m'entra l'últim dia. Abans de la sessió presencial, tenen un mes per fer-ho. I l'últim dia veus que hi ha una activitat i una producció enorme. No? I que és un tema clàssic, és un tema de dir per què no quedi, com que no ho he fet, perquè el profe no em digui, ell no has entrat. Però clar, aquesta no és la idea de la plataforma. La idea de la plataforma és que tu posis des del començament perquè puguem tenir temps per poder reflexionar, per poder compartir, per poder conversar. Dius tu, bueno, hi ha gent que sí que ho fa, hi ha molta gent que treballa, però no és el gruix encara, no és la cultura que encara nosaltres tenim, i aquí tenim reptes si volem impulsar coses que surtin fora del que és normal. No? Aquí està tot el que acabo de dir ara.
No, i, per i al final, doncs, que ja esteu una mica cansades i voleu fer un cafè, eh que sí? És el tema de dels professionals, vosaltres, els professionals de la formació. No? Que aquí hi haurien dos tipus de gestió de l'aprenentatge. Un que és l'aprenentatge espontani, perquè hi ha coses que passen a les organitzacions. No sé, Empresa i Ocupació es diu encara així? Es diu així? Empresa, es diu Empresa i Ocupació? Ah, Empresa i Coneixement. Bueno, però és nou aquest nom, eh, que sí? Val. Aquí me'n recordo que fa cosa de 2 anys també van descobrir pràctiques internes d'aprenentatge entre gent que eren absolutament espontànies. La cap de formació, aquí, en aquest cas la Mariona, no, va dir, ostres, diu, jo això no puc deixar que passi només, jo he de fer algun tipus de coses d'aquestes, com per exemple visibilitzar-ho, visibilitzar-ho perquè pugui modelar pràctiques similars. No? Hi ha una gestió de l'aprenentatge, això és el canvi que jo deia, que es toca fer com a tècnics de formació. Nosaltres hem de començar a gestionar coses que fins ara no ho fèiem. Aquella dinàmica d'anàlisi de necessitats, programació d'actuacions, no? Organització d'actuacions, avaluació d'actuacions, potser s'ha de complementar amb un altre tipus d'activitats per poder gestionar, no?, aquest coneixement i promoure altres modes d'aprenentatge, que és l'aprenentatge induït. Per això actualment es parla, no?, de que realment hem de passar com a tècnics, nosaltres o com a, no?, com a especialistes en formació, hem de transitar del que sigui la gestió de la formació a crear el que diu l'arquitectura de l'aprenentatge, que és bonic, no?, però bàsicament es tracta d'això. No és tan important que tu facis un cultiu d'activitats formatives com que tu obris espais que siguin diàfans i que conviden a les persones, no?, a contactar entre elles i transferir-se coneixement. O sigui, la idea no és que tu montis un escenari on hi hagi una actuació, no?, sinó que tu facis, no?, el possible perquè la gent munti els seus propis escenaris, no?, i creïs una arquitectura dintre de la teva pròpia organització que permeti trànsits, no?, que permeti espais de conversa, que permeti, no?, elements, no?, i que vingui de gust, no?, que jo espontàniament parli amb tu i transfereixi coneixement d'una forma humana, fluida i natural. No? Llavors, transitar, no?, del que és la gestió típica i clàssica de la formació, del que és l'arquitectura de l'aprenentatge, no seria, no?, un gran dels reptes que tenim aquí ara. No? I aquí, doncs, he posat coses, per això és un brainstorming, eh? Com per exemple conversar amb les persones per conèixer interessos. De fet, els fulls d'anàlisi de necessitats formatives potser s'haurien de revisar, potser convindria, no?, també parlar més amb gent, no?, i veure què passa, no?, i què els interessa realment, què és el que els mou. Detectar iniciatives dinàmiques de, no?, i dinàmiques d'aprenentatge que hi ha a l'organització, com per exemple això que comentàvem d'empresa i coneixement. Visibilitzar aquestes pràctiques d'aprenentatge perquè puguin ser imitades, no?, perquè es pugui veure que hi ha un tipus de moviment a l'organització. Detectar i fer bancs de coneixements per part de les persones. El projecte d'Israeli, el coneixeu, el de la Diputació d'Alacant? No? És una activitat, és genial perquè és de senzilla, és una cosa senzillíssima i molt, molt, molt potent. Vas i jo li dic a ella, dic, digue'm 3 persones que tu admiris molt per algo que fan molt bé. Ella diu, algo com què? Dic jo, pues algo com presentar en públic o atendre amb algú que tingui, no?, que et vingui enfadat o tenir el teu lloc de treball net i ordenat o gestionar el teu mail o qualsevol cosa que tu pensis que fan molt bé i que tu els admiris perquè ho fan genial, que tu me'ls recomanessis per això. I ella diu, ella i ell. No? Llavors jo vaig cap a ella i li dic, escolta'm, no, m'han dit que tu ets molt bona fent presentacions en públic. Ah, jo no ho sabia, si jo pensava que era bona en una altra cosa. No, doncs m'han dit que fent presentacions en públic. Jo vull saber com les fas. Jo no ho sé, com diu ma mare, el pollastre es fa sol. Dius, no, mama, no, digue'm com es fa. Escriu-me, fes-me un decàleg de com tu fas les teves presentacions en públic. Algo molt senzill, no? 10 punts amb els que es facin les teves presentacions en públic. I ella, vale, t'ho faré. Primer punt, jo primer faig un esquema, un mapa mental. Després faig no sé què, després, no? I fan 10 punts. No? Llavors agafen amb un smartphone, no?, van i li graven, diu, m'ho pots recitar? No? I ella ho diu, hola, sóc la Mariona, no sé quant, no? I estic aquí per explicar-vos com faig les meves presentacions. Jo el primer que faig, el segon, el tercer, i ho graven, i això dura uns 2 minuts i pugen a YouTube. Però aquí no acaba el tema, no?, sinó que jo només li dic a ella, i ara digue'm tu 3 persones que tu admiris molt per algo que fan molt bé. I ella em diu, algo com què? Jo li dic, algo com, no? I li foto el rotllo, no? I em diu, ella i ella, no? Llavors vaig així, de tal manera que cada persona recomana a 3 persones i es fa com un meme, no? És un tema, pots arribar a racons de l'organització. Actualment deuen tenir uns 150 vídeos classificats,
no? Amb relacions interpersonals, amb utilització de tecnologia. Això és car? Això és fàcil? Hi ha una complexitat més de gestió amb el, no? Amb això, amb un creixement. Això, necessites algú per fer això? Això és perillós? És potent? Quins beneficis té aquest tema? Primer, captura un tipus de coneixement que no el capturaria, perquè no tots són bones pràctiques. Aquí hi ha un tipus de coneixement, que és un coneixement tàcit, que si no el pregunto no me l'expliquen. Quin més beneficis té? Hi ha un reconeixement cap a la persona. De cop i volta li dic que ella és experta en alguna cosa, no? I jo li faig això, i ella ho diu, ei, mira, no, això ho ensenya a casa seva, mira, aquest és el vídeo, no, fent aquest tema. Què més, quin benefici té? La gent es coneix entre ells. Ara resulta que la gent es troba per l'ascensor i diuen, tu ets la de les presentacions en públic. Diu, sí, hòstia, no? Diu, però jo ho sabia. Sí, sí, és la, dius, fulanita i tal. Diu, per cert, em podries ajudar a mi amb la meva? Això també ha passat. No, o sigui, que els beneficis són enormes, en canvi el cost és baixíssim. És un projecte català al màxim. Diu, és boníssim. No? Què costa fer això? De què depèn aquest tema? Depèn de què depèn? És una idea. Només depèn de que tu valores o no un algo determinat. Jo vull preguntar-li, no? Ja no et dic, no dic a tu què saps fer. No m'interessa això, perquè igual em dius una mentida, igual no és cert. De fet, nosaltres no sabem el que sabem. Nosaltres, a vegades, i ni tampoc sabem el que ens interessa. A vegades pensem que ens interessa una cosa i realment ens interessa una altra. No sabeu allò del pensament intuïtiu? Heu llegit en Kahneman? Pensar ràpid i pensar despacio? Estiu. Això és lectura d'estiu. Pensar ràpid, pensar despacio. Daniel Kahneman, aquest va guanyar el Premi Nobel d'Economia el 2002, no? I ens explica de quina manera nosaltres pensem realment. Si tu pensaves que pensaves de manera racional, oblida-te'n. No, nosaltres pensem de manera intuïtiva, bàsicament. Llavors, utilitzem el pensament racional allò que pensem que com pensem, no? És comptades vegades. Sinó que és tu qui em derives a persones, no? Llavors, a partir d'aquí, vaig... Són tipus de projectes que són potents, no? Però que, en canvi, són fàcils de fer i que tenen els ingredients bàsics de la innovació a l'administració pública, que són dos. Una és que són subversius. Si no és subversiu, no ho faràs. Has de demanar perdó, no permís. I després una altra cosa és que són innocus. És a dir, si tu ho fas, no suposa una pèrdua molt gran. Si no funciona bé, no passa res. Si funciona bé, tenen un gran impacte. Aquest projecte va guanyar un premi d'innovació a l'INAP. No, i a partir d'aquí ha agafat, no, una... I fixa't tu que la idea és senzilla, és molt senzilla. Algú va preguntar, diu, hi ha de ser alguna cosa útil aquesta cosa que jo admiro? Diu, útil laboralment? Diu, què vols dir? Què vols dir? Diu, és que a mi m'agrada molt com fa la paella, fonadito de tal. I hòstia, pregunta, no? Això entra o no entra? Diu, clar, si diem que no, igual la gent després, no, quan poses una barrera, ells la van estrenyent. Sí, eh, que tots mengem aquí? Doncs val, no? Val paella, no? De tal manera que aquí van obrir una altra categoria, que era la vida quotidiana, no? On entraven, no? Un altre tipus d'habilitats que també van bé, no? I a més humanitzaven, que també bé, no? Que és l'organització, perquè no hem de confondre, no és que haguem de confondre el que és treball i vida privada. El que hem de fer és que sigui viable una cosa i l'altra. O sigui, que el fluir de casa meva a la feina, de la feina a casa meva, sigui un moviment natural i no antinatural, no? Com pot ser quan tornem de vacances, no? Aquesta depressió postvacacional és un invent, no? Recent, no? Però hauria de ser una cosa fluida, no? Que tornés. Llavors, per què no podem empaltar, no? El que és la meva vida, no? La meva vida fora de les 8 hores, no? Dintre d'aquestes 8 hores. Connectar persones amb recursos d'aprenentatge. Això també és una feina que es tocaria fer a nosaltres. Connectar persones amb persones. No? Fonito de tal sap tal cosa, doncs amb Fonito de qual, quan parlàvem de mentoratge. Generar espais per estimular converses. Jo penso que això és el més difícil, perquè la conversa no està ben vista en les nostres organitzacions. És l'equivalent, per això, de la màquina de cafè antiga. La primera empresa que va posar una màquina de cafè va ser una empresa innovadora. Era el Google de l'època. Sí, hem de tenir en compte que quan es va posar la primera màquina de cafè, les empreses, no, normalment els grups administratius tragaven d'esquenes al jefe. Les majors empreses, el jefe es posava darrere i la gent es posava d'esquenes i així ell veia qui treballava i qui no. No, i s'aixecava la cap, deia, muntada, deixa de hablar, no? Bajé la cabeza, no? I tu continuaves. La primera empresa que va posar una màquina de cafè entre el departament de comptabilitat i el departament de compres va ser una empresa innovadora, era el Google, era l'Apple del moment. Allò. I per què ho van fer-ho?
Diu, perquè la gent es queixava. Diu, hòstia, ara estaràs tot el dia fent cafè. No? Ara la gent no et treballaran. Ho van fer per mantenir, per defensar els processos. Perquè si tu vols defensar una norma, el que has de fer és una forma de subvertir-la. Si no, la norma es trenca. Has de fer-la flexible. No van posar... Vam posar una màquina de cafè entre compres i comptabilitat. I la gent va al cap a prendre el cafè. De què parla la gent quan parlen del que volen? Del que els dona la gana. No? I, llavors, i la gent... què volen parlar? És allò que els interessa realment. I què, què li interessa realment a una persona quan està parlant amb una altra? Saber qui és l'altre, en primer lloc. En funció del que jo sàpiga que ets tu, jo parlaré d'unes coses o en parlaré d'unes altres. Llavors, quan jo m'entretinc amb algú amb una màquina de cafè, el primer que faig és fer un escàner. Teu, no? I intento escanejar el teu sistema de valors i el teu sistema de creences, també. Et pregunto quin dia, com es planteja l'estiu, i llavors estic pendent de la teva resposta, no? Llavors, en funció de la teva resposta, jo vaig no tenir més o menys afinitat amb tu, no? I al final no et puc explicar alguna cosa important. Escolta'm, només t'ho diré tu, amb confiança, però saps què m'ha passat? Però això no t'ho diré mai al començament. Jo, saps què? M'estic divorciant, diu, és que tio s'està xalant, no ens coneixem de res, i em diu això. No, primer hem de debutar, no? amb un repertori, no? Per conèixer-se, automàticament fent-se escanes, veure si sintonitzem, veure si jo et puc explicar algunes coses, i a partir d'aquí jo confio en tu, no? I si jo confio en tu, llavors ja has d'una relació i puc col·laborar amb tu. Fins i tot que és al revés de com ens plantegem moltes vegades el treball col·laboratiu. Diuen, fes un break entre sessió i sessió perquè la gent col·labori. Com vols que col·laborin si no es coneixen? No, que parlin i col·laborin. No col·laboraran. No, se n'aniran els amics amb els amics i si no es coneixeran, es coneixeran, no es faran els seus escàners, no, potser sí que hi ha algú, no, que es traeix un equívoc, però és el menys probable. No? Llavors aquí, crear espais per estimular aquest tipus de converses, el que passava en comptabilitat és que després de parlar, no, potser algú, algun dia, perquè això no passava cada dia, deia, per cert, tinc una factura que em corre una mica de pressa, passa-me-la. No? I t'ho faig anar allà on hi havia un procediment, no, que deia que havies d'entregar la factura 15 dies abans, perquè si no, no passava. No, diu, fes-me-la arribar. I així les coses funcionaven. No? Dius, posa aquesta màquina de cafè, no, i veuràs com realment soluciones problemes, no, que és petites, perquè la gent ja negocia entre ells, no, i et soluciona el problema, que és el que tu vols. Per això era un tema innovador. Això costa d'entendre actualment. Obrir espais de conversa que no siguin útils, o sigui, no tinguin un objectiu clar de productivitat, sinó que simplement siguin exploratoris, siguin contemplatius, és difícil d'entendre-ho amb una cultura de treball com la que tenim nosaltres ara, no? Acompanyar, donar recursos i suport directiu als comandaments, no? perquè puguin fer la seva feina, no? De líders, d'aprenentatge. I després també ens cal revisar la formació de formadors, que això també és una cosa que suposo que ja esteu molts de vosaltres, però en els formadors actuals pot haver una resistència als models antics. De fet, tot el que serien nous models d'aprenentatge s'haurien d'incloure dintre de la formació tradicional, amb la mesura en què pugui, no? Però l'utilització de plataformes, el no donar-te l'article és un no donar-te la font. Si nosaltres hem de desenvolupar capacitats amb els participants de qualsevol tipus de curs i no som capaces de dependència, som capaces d'independència informativa. Clar, el treballador del futur del que pensem nosaltres és algú que sap com proveir-se d'informació, no algú que depèn d'un altre perquè li doni. I això com es desenvolupa? Pues això es desenvolupa doncs, fent-ho. No, jo no et dic quin és l'article, jo et dic on trobar-lo, no, i allà trobaràs aquest article i en trobaràs uns altres. No? O fer servir plataformes col·laboratives perquè conversis, o mirar maneres alternatives, no, de poder generar coneixement. Val? Què és això d'aquí? I ja està. Fins aquí.